amigues, com esteu? Efectivament, és una pregunta retòrica. Benvingudes a la tercera temporada del Nou Paradigma, el podcast amb el públic que es mereix! Aprofitant que estem gravant el podcast abans de Nadal, parlarem de les tradicions. Com? Però a veure un moment, anem directament al tema? Però no hi ha preàmbuls? Tu sempre fas aquella coseta, fas com uns preliminars i unes cosetes, no? Sí. No parlem de res, que fas com un... Ja. Toques un tema i dius... Ah, que... No, bueno, de... he canviat una mica l'estil. Què passa? Que no puc canviar l'estil, al final... Tu tens era una manera de fer. Bueno, era un modus operandi. Era una tradició i justament el dia que parlem de tradicions... A mi no m'ho has consultat, tampoc. És veritat, pensa que hi ha bastantes coses que no et consulto, Judit. Però bueno, si tens algun tema pendent que hagis de treure, el tens? Sí, perquè ja fa molt de temps que t'he dit que m'agradaria molt tocar el tema de la decoració del disseny nòrdic. Bueno, però a mi em sembla bé, però podem parlar de decoració de Nadal, que també fa molt nòrdic. Tu fas decoració de Nadal? Sí, jo faig decoració. Ah, sí? Mira, veus, no t'hi veia. Sí, però no tinc arbre de Nadal, perquè si és de plàstic, es nota molt que és de plàstic, i és bastant... Vull dir, pel meu estatus queda lleig. Fa lleig a mi que em trobin amb un arbre de plàstic, aquesta gent que treu el mateix ple de pols cada any, que això també és una tradició. I si és de veritat, els avets aquests foten molt merdet, deixen el terra fet una merda. Jo que tinc uns certs problemes amb la neteja i tal, passo. I tema i pessebre? No, pessebre. No. Tu sí que fas pessebre? No, jo perquè tinc una gata. Ah, recordo que tinc una gata. Hòstia, tens una gata. Tu saps la quantitat de verges maries que són devorades per gats? Anem a dir animals domèstics, però gats bàsicament. I gates. O cachorritos. Mm. Cadells de gos. Sí. Però si no, són gats o gates. Mm. Durant aquesta època és un escàndol. Els veterinaris viuen d'això. De treure verges maries, de fer radiografies amb verges maries a les panxes de... Hòstia, però hi ha dades d'això? Bueno, jo crec que es podrien omplir camps de futbol amb la de verges maries que són menjades i regurgitades, escopides, allò, per gats, que fan bola, amb bola de pèl. Llavors dius, una bola de pèl? No. Si treus el pèl, hi ha una verge maria. Camps de futbol. Escolta, però camps de futbol de quina mida? Perquè no tots els camps de futbol són iguals. Del Barça. Bueno, del Barça. Bueno, de quin del Barça? Perquè el Barça té molts camps ara. Pues jo què sé, és igual! Bueno... Una cosa, val, d'acord, lo dels camps de futbol val, però els animals aquests domèstics, els gats i les gates o els cadells, només mengen verges maries, i el nen Jesús no se'l mengen, i Sant Josep no se'l mengen, i el bou i la vaca no se la mengen, els reis no se'l mengen, o sigui, com pot anar directe a la verge? És que sempre estem igual, o sigui, ha d'anar a la Verge Maria, el caganer no se'l mengen, la dona aquella que sempre està al riu, aquesta dona tampoc se la mengen, el paper de plata que fa de riu no se'l mengen als gats. Què se sap estadísticament de tot això relacionat amb els animals? Que no ho sé! No ho sé, Natza, no ho sé! Ni jo ni... Probablement ningú, Natza. Vale. Una cosa, de debò que vols parlar del disseny nòrdic? Per què no... Mira, fem una cosa. Per què no expliques que ja estàs enterrada en vida, Judit? Com? No, explica allò que tu tens un llalt cementiri, que tens és veritat, jo estic enterrada en vida. Explica-ho, clar. Val. És que és molt millor, això interessa. 17 hores, no? Tenim de... Sí. No sé si sabeu que hi ha un cementiri a Contreras, Burgos, que és el cementiri de Sad Hill, que va ser on es va gravar als anys 70 El bueno, el malo y el feo. El bueno, el feo y el malo. El bueno, el feo y el malo. Ara, sí. De Sergio Leone. Sí. Bueno, pues allà... Sergio, perquè era... Sergio. Era... Sergio Leone. En la pel·lícula Spaghetti Western. Va bene? Sí. Doncs aquí és una generació que coneix, sap del que estem parlant. Sí. Doncs moltes coses van gravar a Almeria, però l'escena final, que hi ha com un duelo,
un duelo entre tres, que de pistoleros, es va gravar allà. Llavors, aquell cementiri, clar, van passar els anys i es va, tothom se'n va oblidar perquè està enmig del no res. Però haver-hi un grup de gent que, escolta, no tenien massa feina. Jo m'hi vaig abonar després, però hi ha un grup de gent, una associació, que estaven intrigats on s'havia gravat aquell cementiri. Llavors van començar a identificar on podia estar per les imatges, no sé què, i van identificar on estava el cementiri i van començar a desenterrar-lo. Però clar, i van començar a reconstruir aquell cementiri. La cosa és que era molt gran, se'ls va anar de les mans, molt gran, i això es traduïa molta pasta, mano d'obra, tal, no sé què, i van començar a demanar pasta a la penya. I si tu pagaves, una tomba era per tu. I jo tinc una tomba, si algun dia aneu a Contreras, Burgos, veureu que hi ha un cementiri, doncs una d'aquelles creus posa Judit Martín. Ximpum. Bravo! Aquesta és una gran manera d'enfrontar la mort, amigues. Feu-vos una tomba, mireu-la cada dia per recordar que tard o d'hora acabareu allà i un cop allà ni camps de futbol, ni disseny nòrdic, ni hòstia. Bueno, però la caixa pot ser de disseny nòrdic. Sí, però et dic una cosa, deixa-la pagada abans perquè aquesta gent per menys de 5.000 euros no surt del llit, Aquesta gent, qui vols dir? Els del disseny nòrdic. Que no necessàriament són nòrdics, poden ser de Burgos, bueno, de Contreras. Sí, bueno, de Burgos se'n coneixen pocs. Bé, en fi, amigues, avui, com us dèiem, volem parlar de tradicions, entre elles el Nadal també, i la pregunta que ens fem és quan caduquen les tradicions? Són com aquell arròs del 1986 que tens al rebost i que un dia te'l faràs bullit pel mal de panxa, i serà igual de bo que si el mal de panxa l'haguessis tingut el 1986... O com aquella mostassa del 1905 que encara té color de mostassa i que un dia tonto et faràs un frankfurt i te la menjaràs i et farà mal de panxa, però no per la mostassa, sinó pel frankfurt, i aleshores aniràs a buscar l'arròs del 1986 i te'l faràs bullit i serà com un arròs acabat de comprar? A veure, quina era la pregunta? Sí, espera, és que... És tot això, no, el títol? És que igual, no, és que m'he passat de metàfores de caducitat, se m'han anat una mica... Se t'han anat una miqueta, sí. Se m'han anat una mica a la olla amb la caducitat. La pregunta és, quan caduquen les tradicions? Per exemple, quantes generacions més creieu que han de viure celebrant el Nadal, la Setmana Santa, Sant Joan, o anant a una manifestació de l'11 de setembre? Ix. Perquè us recordo... No respongueu, amigues, no cal. Us recordo que hi ha coses... I amb quanta gent es considerarà que ja no és tradició? Bueno, quanta gent... Aquesta també és una bona pregunta. Clar, perquè sí, igual fins que vagi una persona, només que hagi una persona... La tradició es mantindrà, i aquesta la tornarà a engegar una altra vegada. Clar, Sí, perquè després farà una associació que seran tres pelacanyes, també, dient, hòstia, tornem a recuperar aquella tradició de merda que feia. Bueno, en fi. Hòstia. Us recordo que hi ha... Això és ciència-ficció, eh? Podries fer una novel·la. Mira, per propera novel·la. Sí, per propera novel·la que no escriuré mai. Bé, també us recordo que hi ha coses que no duran per sempre. Abans, fa uns anys, oferien bebès a les ofrenes religioses. Això és una cosa... que es feia, i també hi havia homes que es penjaven del coll d'un ànec fins que el coll de l'ànec es trencava i queien al riu. Afortunadament això ja no es fa avui en dia, i les dones, per exemple, hem avançat molt en les tradicions. Ah, sí? Ah, sí? Per exemple? No, em sorprèn que ho diguis tu, per exemple? A mi també em sorprèn que ho digui jo. Bueno, jo què sé, et recordo el famós No te lo perdonaré jamás, Carmena, us en recordeu, de la Cayetana Álvarez de Toledo? Sí. Quan les seves filles van veure les desfilades de les Reines Magues de Madrid. Era la Cayetana? Era la Cayetana, sí, una bellíssima... Sí, no en recordava. Ho hem deixat així, sí. Però estem d'acord amb la Cayetana, que és un disbarat, les tradicions estan per trencar-les, sí. No per convertir els reis en reines, això és una xorrada, vull dir que això jo, no sé per què estic donant la meva opinió, però és evident que costa més inventar-se noves tradicions
que posar dones a les velles, com si a les dones ens interessés ser reines. A qui de nosaltres ens interessa ser reines? És que vull ser reina. Bueno, o ser reina, no vols ser reina. Quina era la pregunta? Sí, no ho sé. Perquè no estàs sé. Aquí, avui estàs... Avui hòstia, estic, avui sí. Estàs... Estic una mica dissertant. Si fem una cosa, escoltem el capítol 135.752 de Magnificent Road! I mentrestant pensem quina era la pregunta i sobretot quina serà la resposta a tot això que estem dient. En el capítol d'avui de... Magnificent Row! A veure, un moment, hem d'anar una mica compassats amb el d'això. Sí, espera, no, fem-ho bé, perquè aquí la gent ara s'ha... Jo sempre deixo una pausa dramàtica per agafar-ho amb embranzida. Indiqui-ho vostè quan... D'acord, faré un gest amb la mà, que qui estigui escoltant el podcast no li importa una merda saber aquest detall, però qui ho vegi en vídeo sí que ho veurà. En fi, molt bé, tornem a començar. En el capítol d'avui de... Home, no podem estar aquí 3 hores. A veure, això ha funcionat sempre. Però quin és el públic d'avui? Escolta... No sé què dimonis està passant, sincerament. És simplement en el capítol d'avui de... Retenim, amigues, retenim per donar-li dramatisme, pausa dramàtica, que se'n diu. I llavors, quan... Magnificent Road! No és tan complicat. Fem un assaig abans de fer la tercera d'allò. Fem un assaig, a veure, tornem-hi. Ara ho assagem, després ho fem... Sense música, sense música. En el capítol d'avui de... Qui ha sigut? Qui ha sigut? Algú ha fet una... Verge santíssima, no m'ho puc creure. Però quin públic més imbècil ha estat. No, li dic una cosa. Pensi que tenim els noms i cognoms d'aquesta gent, o sigui, aquests no tornen a venir la vida. Ho tornarem a intentar sense música. Bé. Va. En el capítol d'avui de... Magnificent Rotó! Ara, us ha quedat clar, no? Val. Es veu amb cor? Es veu amb cor? De... No ho sé, bueno, si podré superar-ho. Penseu que això anirà passant diverses vegades. No, però la resta dona igual com surti. No. Per l'amor de Déu, la senyoreta Stanfield està esperant encara a casa, asseguda al sofà. Ara sí, ho tenim, eh? Vinga. En el capítol d'avui de... Magnificent Road! Una tradició intocable. Havia arribat per fi el gran dia que tothom esperava. Magnificent Road! Nadal l'havia arribat. Oh! Vaja, ja la tenim aquí, la veueta aquesta dels nassos. Ja trigava vostè, oi que sí? En fi. Avui estic una mica nerviosa. Deia que per fi havia arribat el gran dia que tothom esperava. La Marjorie no va poder dormir en tota la nit. Esclar, però la senyoreta Stanfield, en canvi, va tenir un son tan profund que si no hagués estat pel soroll que feia la senyoreta Moore, a la cuina encara estaria al catre. Home, doncs quina sort, no dormir tan bé i tan profundament. Però què celebraven a Magnificent Round? Per què hi havia tanta expectació? No era Nadal, com ja he dit abans. Havia passat ja Sant George Day. I Halloween també havia passat, sí. Així ho diuen a una part nord-est d'Escòcia, que és d'on és el meu rebesavi. I encara tinc aquest deix. I Santa Madeleine també havia passat. Ah, Madeleine també. Sí, també es diu Santa Madeleine. El cas és que, de sobte, quan tothom ja estava al seu lloc,
sota la pluja fina que queia aquell mes d'agost a Magnificent Route. Aquí us he enganxat, estimades. És que no hi ha... No us ho esperàveu! No hi ha... Heu d'estar atentes! Doncs aquell mes d'agost a Magnificent Road, amb un aire que ningú va olorar el que presagiava, de sobte... De sobte què? De sobte què? Va aparèixer la reina Victòria amb una tassa de te a la mà, una tassa gegant! Esperaven la reina Victòria, aleshores. No, ni de lluny. No? Oh, no! No! Però qui s'ha pensat? Oh! La majoria dels habitants de Magnificent Road eren republicans? Ah. En fi, però no ho deien en veu alta, no. En realitat esperaven Jane Austen, que cada any venia a presentar la seva darrera novel·la a la llibreria de la senyoreta Brooks, que no Books. La seva llibreria es deia Brooks. Sí, poden aplaudir a Magnificent Row, aplaudir amb tot també. Doncs sí, la senyoreta Brooks, una dona soltera, clar, que com que no tenia res més a fer, doncs llegia llibres. Perdoni, però potser llegia llibres per gust, no perquè no tenia res més a fer. Oh, vaja! Ara resulta que també coneix la senyoreta Brooks! Per l'amor de Déu, en fi. Però què hi feia ja? La reina Victòria amb una tassa de te, es preguntaran. Exacte, què hi feia allà la reina Victòria amb una tassa de te? Ben observat, estimada, perquè ara mateix ho descobrirem. Tot començant el capítol 135.752 de Magnificent Road! Sí, el que passa que quan comença el capítol nosaltres, perdoni, però hem de marxar a publicitat. Aquest és un espai patrocinat pel tamboret portàtil Penélope! Sí! Penélope! L'hagués tingut en el seu moment a... Penélope! No se li hauria fet tan llarga l'espera, que va estar 20 anys esperant a... Penélope! No, Odisseu! Tamboret portàtil! Penélope! I no t'aixecaràs mai més! Ei! Bona tarda, Paradigmers! No. Sóc la Teta i ens ho passarem. No. Teta! No, perdona, Marta. Avui Marta. Tinc... No, sí. És que et dius Marta, no et dius Teta. Ja et vaig dir que... O sigui, no m'agrada res del que fas, però que et vagis presentant com a Teta, encara menys. Avui us presento una secció que segurament t'encantarà, Natza. Estic pensant que l'he dedicada per tu, perquè crec que et pot flipar moltíssim. Sí, perquè la pregunta que llancem aquesta setmana, no us l'espereu, és quina tradició pròpia, única i exclusiva de la vostra família. Volem que ens escriviu o ens envieu, per què no, una nota de veu explicant aquestes fricades i rareses divertides. Us atreviu? Paradigmers, us atreviu, sí o no? No ho sento! Sí! Sí, molt bé! La primera persona que ens enviï un missatge li regalarem, això és novetat, el taburet portàtil Penélope. Això és increïble, totalment brutal. Amb una funda exclusiva. Se m'entrebanca això. Ja la tenim aquí, eh? Què dius? Ja la tenim, tenim aquí. Quina rapidesa! Ens acaben... És que se'ns han saturat totes les vies d'entrada. Que és el Facebook, la nostra via d'entrada. És el Facebook, sí. El Facebook el tenim totalment saturadíssim. Anem a veure què diu. Podem pujar-ho? Gràcies. Hola, sóc el Rubén i us envio una nota des de Palafrugell. Mireu, jo hi ha una tradició familiar que tenim que crec que és molt divertida, que us pot interessar, i és que a casa nostra, per Tots Sants, el que fem, que és una cosa molt original, és que fem una calçotada, cada any, per Tots Sants, una calçotada. Jo crec que, no sé qui ho va començar a fer, imagino que l'avi, per allò de la cendra, i és una cosa que, bueno, a nosaltres ens fa molta gràcia i tant de bo la fes més gent. Però... Una cosa. Ha sigut? Sí, és que... Bueno, ha sigut... No m'ho esperava. És increïble, però com no? Ha de... O sigui, per Tots Sants com han de fer una calçotada si no hi ha calçots per Tots Sants?
Bé, en tot cas, Rubén de Palafrugell, enviem cap allà aquest taburet portàtil Penélope. Gràcies per la teva participació. Sí, i gràcies, Marta, per no tornis. Per favor, el 2024 no tornis. Un aplaudiment. Superfort, en plan que feu una especial de Nadal. Entres així, a sac, entres així. O sigui, estava la música, estàvem fent ara una pausa musical per respirar. Però, i quan he d'entrar? És que quanta estona he de deixar la música? És que de veritat, però és que ningú fa això en plan, això de posar les músiques així, en plan sintonia, en plan tal. Això ja ningú fa. No hi ha podcast, no hi ha podcast que facin. Bueno, que... nosaltres fem el podcast que... Hola, perdona. No, bueno, és igual. Bueno, en tot cas, això per post-po ho arregleu i ja està. Bueno, res, que em sembla molt fort que fem un especial de Nadal. Mm. O sea, jo, o sigui, no dono crèdit. Sí. Em pensava que era una broma quan m'ho ha dit el David. I jo pensava, en plan, en sèrio? Però que és del pal que us obliguen els de 3K? No, com va això? No, però és que... Però què fareu, per Sant Jordi? També fareu un especial Sant Jordi? O per Halloween i tal? No, és que no estem fent un especial Nadal, estem fent un tema, que és el de les tradicions. Bueno, és igual, que jo m'ho he preparat. Bueno, és igual, ja està. És que tu critiques ja per criticar, Charlotte, de veritat. Jo, com no estic en cap associació a partir d'ara, jo vaig comunicar en l'anterior podcast, però com potser encara no està publicat. No, doncs... és que pot ser que es publiquin amb desordre, ja. No hi ha... Doncs per això m'agradaria informar, sentit, perquè no s'enterés la gent per terceres persones. Ja no estàs a una associació, tu mateixa ara ets la teva mateixa associació i parles en nom teu, en nom de Charlotte. En nom de Charlotte. Mm. Sí, quan vulguis, quan vulguis, vale. Sí, però fes-ho curt. A 25 de desembre, fum, fum, fum. Ha nascut un minyonet ros i blanquet, fill de la Verge Maria, n'és nat en una establia, fum, fum, fum. Segurament totes reconeixem aquesta lletra. Segurament totes pensem el mateix. I segurament totes callem. Callem davant aquesta cosa tan forta. Hi ha una lletra més feixista? Sembla que estigui anunciant el naixement de Hitler. Cremaré ara mateix aquesta Nadala i us convido, companyes, a cremar totes les Nadales el 25 de desembre a les vostres llars i dinars familiars, al moment de les neules i els torrons. Aquesta és una acció que us demano que fem totes plegades. Ningú ens callarà. No. Aquest cop, no. Pugeu a les vostres cadires i incendieu les tradicions genocides. Fem fum, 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 de veritat. Cremem totes les ciutats i destruïm el passat que ens arrossega i no ens ajuda a créixer. Cremem Roma! Cremem Roma i construïm-la de nou amb noves pedres de noves canteres. Pedreres. Ah, vale, Paco. Pedreres. Cremem Roma i construïm-ne una de nou amb noves pedres de noves pedreres. Llancem a Ròmul i a Rem a la foguera. I que sigui la lloba Luperca, que és com es deia, que jo m'he mirat a Google. Jo no ho sabia, la veritat. La lloba Luperca. Luperca per, no és nom de lloba, ja t'ho dic ara. O sigui, no, això va estar mal triat en el seu moment. Pues, a Google no, ho posa. No, ja ho posa que és la lloba Luperca. Pot ser. Doncs això, i que sigui la lloba Luperca la nova fundadora d'aquesta nova era, d'aquesta nova Roma. I ara cremaré la Nadala. Algú té... No tens. No, aquí no pots cremar res. No, ja m'he deixat, la xava, no, és que ja ho hem entès. Ja hi ha un aplaudiment per... No, que vull cremar! Ja està. Bueno, perquè sembla que la Charlotte no ho ha acabat d'entendre, us recordem que avui no estem fent un especial de Nadal, sinó que parlem de la caducitat de les tradicions, no només de Nadal, però la quantitat de tradicions lligades a la religió, en el nostre cas la catòlica apostòlica, és brutal. I una mica inquietant que l'Església Catòlica ja posi un nen de protagonista en l'afició que tenen pels nens.
¡Hombre! ¡Hostia! ¡Aquí! ¡Sí, sí, sí! ¡Mala! ¡Aquí! ¡Déu-n'hi-do, eh! Bueno, escolti, no ho he inventat jo, això, eh? No, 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 no. Passa! És igual, som a dintre, som a dintre. Passeu. També lo de fondo, lo de fondo, passe. No, perquè hi ha gent a dins, què passa? No, hi ha gent a dins. Hi ha gent a la botiga? Hi ha gent a la botiga que està comprant a la botiga i no està escoltant el podcast. Són imbècils, però bueno, és el que hi ha. L'imbècil és la nena aquesta? No, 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 la Carla la deixa en pau. Però la Carla... Doctora, doctora. Carla se diu? Carla. Vale. Carla! ¿Qué pasa con la gente ahí en la botica? No, parla català, la Carla. Bueno, pues yo diré, porque la semana pasada, hostia, no veas tú, que no sé qué. Sí, però deixi-la estar. Se va enfadar i tot. Home, clar que es va enfadar, és que la tracta fatal. No, senyora. No, home, yo le estoy dando unas directrices a 2 más 2, 4. Y ella fa 2 más 2, 24. Pues no. No, senyor, no és tan difícil. Doctor, i jo li he dit que passi tothom, però jo no vull que llegui a la botiga, perquè jo crec que és molt interessant el que tinc a explicar avui. Sí, però hi ha gent que no està... Bueno, però hi ha gent que no com té... Com oyentes, que vengan, que entren... Sí, ja ho senten, ja ho senten. Què passa? Doctora, doctora. Què? Se queden ahí? Se van sacar... Es queden a ella, no? Pues bé, pues ja està. Pues tanca la porta, és igual. Ja està. Si tu és impossible, entrem l'home que està... Aquesta... No es pot. No, la Carla la deixa en pau, per favor. Bueno, doctor, què volia dir? Sí, el tens la Sant Mapic, amb aquesta... Ja ho veus, no? Llavors no li quadraran els números. No, la caixa ara, no quadrarà amb aquesta. No, home, però aviat bueno, tornarà a solucionar el tema. Sí, sí. Bueno, què volia dir, doctora? Tradicions, eh? Tradicions, estem parlant avui de tradicions, sí, senyora. És un tema a mi apassionant. Home, vostè, com doctora en antropologia, entre moltes altres doctorats que té, suposo que l'ha estudiat bé. Molt. I quan parlem de tradició... Procuri vocalitzar una mica perquè l'entenguem. Que cabrona que és. No, mas... Quan parlem de tradició, en el cas de la meva professió, cada uno... No? Usted qué profesión tiene? Ama de casa. Ama de casa. ¿Me están profesionando? Yo soy periodista. Bueno, o sea, cada una lo suyo, a la mira, al tradicionalment, no? Com s'ha embarassat aquesta professió, no? En el cas meu, del meu gremi, que és la doctora... Però vostè és doctora en medicina. Moltes coses. Ah, sí, és medicina. Doncs... Bueno, sí, ara vamos a centrar-nos en medicina, perquè si no, no acabem mai. Pues mira, tots aquests diplomes... Són seus. Sí, sí, sí. Tengo 8 licenciaturas. Sí. Bueno, sí, va. La cosa és, quan parlem de medicina, que se'ns enrama un tema de tradició, el xamanismo. La medicina màgico-religiosa. La medicina s'ha practicat per més temps. Bueno, des que la planeta Terra és Terra, existe el xamanismo, no? El primer... No ho havia sentit mai. Sí, no? Sí, sí, el xaman... Això està acojonante. El primer xaman és el primer home en medicina del paleolític. Vol dir que era un home? Sí, sí, sí. No. Estem parlant... Ojo, eh? Ojo! Període magdaleniano. ¿A cuándo? Aquí, d'aquest tema ja hem parlat, del període magdaleniano o què? Vinga, va, a veure si hem estat atents, els transistors. De quins anys estem parlant? Sí? Aquí? Tu? ¿Cuántos años antes de Cristo? ¿Cuántos anys? Ni idea, ¿no? Vaya orela, madre orela. Bueno, es que no prenen prou a punts. Això està la passada. 15.000 milions d'anys. Antes de Cristo. O sea, ojo, ¿no? Llavors aquí, bueno... Parlant de les tradicions, hi ha una cosa també molt important, no? Quan un les tradicions, un s'ascend de la terra, no? Jo soc de la Guineueta, no? No, claro, cada uno se siente, yo soy después de yo qué sé... Doncs sí. De Soria, sí. No? De Valladolid, sí. De Toledo, no? Ja cadascú... Bueno, cadascú té les orques de la vida, no ho sé. Jo un se sent... Quan executa una tradició, sí. Se sent, sí.
De la, el pueblo de Mene, ¿no? Sí. Bien. Anem a, la, anem, a on anem a parar? Anem a la versió curta, per doctora, que ja anem llarga. Me remonto al experimento. Avui no ho traurem, això, avui. No, no avançarem. Doctora, està callada. Vale. Me remonto a l'experiment que va fer a Saragossa. A Saragossa. Sí, a Saragossa? A Saragossa. Fa 15... No. No, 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 no. Un experiment que es va fer a Saragossa sobre el tema de les tradicions en els bebès. Ah, val. No, el ser humà, no? En què moment se sent, sent que la tradició la porta o se nace tradicional? Aquesta és la pregunta. No? O està la raça? No sabem. No sabem si nacemos con tradiciones o no. No sabem. Llavors van... Vol dir que no ho sabem. Sí. No, no, no. No. El experiment... No és el que passa a la ciència. Val. Jo puedo pensar X o Z, però... Per això hi ha la ciència. Ah, ara. Per això hi ha la ciència. Jo no puc... Anem amb l'experiment, doctora. L'experiment que es va fer a Saragossa en l'any 86, ¿vale? Sí. Ahí reunieron aproximadamente unos 300 kilos de bebés. Ja van a pes, eh? Cada vegada és pitjor. 300 quilos... De... Això estaríem parlant... Bueno, tres camiones. Tres camions, trailers. ¿Eh? 300 quilos de bebés, pues imagina. A 3 quilos de bebés, pues aquestes tu. 100 bebés. 100 bebés. Bueno, unos cuantos marreños. Vivos. Vivos. I els van portar cap a Saragossa de totes les parts del món. Això va ser una de la... a nivell mundial, va ser un experiment que va fer Saragossa, però con el consentimiento de del consorcio de la... un científico Invent World Understanding, ¿vale? Allò es va fer de caràcter mundial. Per què? Perquè volíem saber exactament les tradicions. Llavors, què van agafar? Van agafar, per exemple, un bebé senegalès, per exemple, i lo vestien de mañico, per exemple. Contra, a los bebés lo pusieron cada uno con, amb tratges regionals, tradicionals, i van posar els trajecitos moníssimos, ¿eh? Ja m'he vist, una robeta... M'ho estic imaginant, clar. A tu què t'agrada la robeta de bebé? A mi m'agrada la robeta de bebé i els trajes tradicional de bebé, és que jo ja estic flipant. Era al·lucinant. El tamany no sé si m'agradaria tant, però sí, bueno. Sí. O per exemple, pues, posaven un nen japonès, pues, li posaven un traje tirolès. Moltíssim, moltíssim. Ah, imagínate la, el contraste, no? La cosa és, quan els bebés anaven vestits amb el traje regional que li havien arbitràriament els havien posat, no? El bebé, cuando le pusieron una diapositiva, por ejemplo, del niño que iba vestido de mañico, si le pusieron la pilarica, se sentía, aunque fuera ilegal, él sentía la tradición, ¿me explico? Sí. ¿Me explico cómo va el experimento? Sí. Complejo, ¿eh? ¿Sentía o no? Si ensaltaba, si de pilarica, pum, ensaltaba, apretaba un botón y le salía un... De premio, un adoquín del Pilar. O fruta escarchada, que está. Adoquín del Pilar. ¿Sabes lo que eran los caramelos aquí de adoquín del Pilar? Unos caramelos así, pero, de gordos. Pero si eran bebés, no. Bueno, para les gustar los dos, al teclado. I ara salia de premio, no? Hòstia, si van anar fent, pues imagínate, pues 300 kilos de bebé, pues imagínate, allò va ser un faraónico. Va ser un faraónico. ¿Y quién es la conclusión? A yo, anem a la conclusión. Ahora la pregunta la lanzo a ustedes. Muchachos y muchachas, ¿qué va a pasar? ¿Eh? No sabemos, no tenemos re, no tenemos preguntas tampoco. Pregunten, pregunten. Si tienen faltan datos, pregunten. Curiosidad, curiosidad. Hostia, es la base de la ciencia, ¿eh? La curiosidad. Me cago en nena. Bueno, la cosa es... que no es va poder acabar l'experiment per falta d'interès de los bebés. Perquè no... no els calia la boquina a la boca, no sé, no, ni la fruta escarchada aquesta tampoc els va perdre interès. Pues, per això, sí. I ja s'acaba l'experiment. Doncs... A vegades fracassem els científics també, eh? Sí, i tant, bastant. Nota mental per als ustedes.
a veces experimentos científicos fracasan. Molt bé. ¡Hay que aceptarlo! ¡Ay, s'ha de tratar! Dels grans errors surten grans descobriments. Sí? Doncs amb aquesta frase l'acomiadem, doctora. Moltes gràcies. Ai, mare meva. Continuem el nou paradigma parlant de tradicions, de les comunes i de les no comunes, perquè, com sabeu, hi ha grups d'amics que s'enganxen a tradicions. Per exemple, no, és que nosaltres al juliol sempre pugem al Pedraforca i després quan baixem fem una partida d'Scrabble i celebrem l'amistat. Bueno, escolti, cadascú. O famílies, sí. Famílies que et diuen, no, és que la meva família és tradició que el dia de Tots Sants ens reunim i mengem marís per recordar els morts i després cantem cançons. La primera part era la bona. La resta ja... Però per parlar d'aquestes tradicions que les persones s'inventen, perquè la vida l'hem d'omplir de coses i de significat, avui ens acompanya una astròloga, una xamana, la persona més espiritual que hem trobat, que és coneguda de l'amiga d'una amiga, i amb qui parlarem per primera vegada, Amanda Mendoza. Bona tarda. Bona tarda. Molt contenta d'estar aquí amb tots vostès. Com andan? Bien? Bueno, jo soc molt feliç de poder compartir tot el que sé. És una cosa que a mi m'agrada de dir amb tots vosaltres, i també soc molt feliç amb la victòria de Milei, no?, al meu país. Bueno, crec que és un... Bueno, doncs potser sí que hauríem d'haver parlat amb vostè abans i no llançar-la al directe d'aquesta manera. Coneixeu Milei? Perquè igual aquí estan un poc desconnectats. Sí, fem una cosa, en tot cas deixem la política, vostè centris en el seu tema, tornem a les tradicions, encara que votar com el cul s'està convertint en una tradició a molts països, però aquest tema avui no el tocarem. No toquem política, cap problema. Amanda, parlem d'aquestes tradicions que la gent s'inventa. Les tradicions que la gent s'inventa, no? És una manera de regenerar uns vincles que nosaltres... La família les triem, o són les nostres, o les triem, no? Aquesta família triada, que pot ser amb gent que potser no tenim estrictament una relació... Vincle de sang, o inclús no es conec. Acabem de conèixer, ens acabem de conèixer ara. I per a mi ja vos sos mi hermana, no? No. Jo ara tinc... No, ja li dic jo que no, jo ja vinc d'una família nombrosa, no necessito més germans, a mi deixi'm en pau. Jo ara t'abraçaria. No. I jo sentiria, sí, perquè sento aquesta connexió. A vegades passa, no? Que por ahí... Però ha de ser recíproca, no? No, però... Exacte, però aquesta reciprocitat jo d'alguna manera estic rebent. Jo sé que ara tu estàs molt tancada perquè jo ja t'ho veig, no? Que este el... no és difícil de veure. No, perquè tens molts àngels que estan com acompanyant-te i t'estan tancant. Aquests àngels no permeten que tu t'obris, Però, no, si és culpa dels àngels, sí, pues jo tranquil·la. Però això, per això dic que és tan important anar regenerant aquestes tradicions que ja estaven, bueno, fuera. Canviemos al nuevo gobierno, Milei, i ja, doncs, veiem què passa. Ja hem dit, no, hem dit que aquest tema no el toquem. Ah, sí, disculpa. Ja està. Jo només vull dir dir-los que si volen tenir qualsevol consulta de carta astral, qualsevol coseta que vulguin saber, això, el meu número és el 654-3535. 5-4-3-4-5-2. És un número argentí. Sí, és argentí. Ah, val. Jo des d'online puc fer de tot. Les puc llegir els àngels, les puedo chakras, todo tipo, querido. Sí, gràcies. Bueno, gràcies. Amanda, un aplaudiment. Gràcies. Un saludo des de Córdoba, Argentina. Hi ha una tendència de les tradicions que té molt a veure amb el xantatge emocional per aconseguir diners. Ah, com? Sí. És increïble la capacitat que té l'ésser humà de ser bona persona només per Nadal. Això és un fenomen curiós, i de contribuir a obres de caritat de tot tipus. I tot això, amigues, és gràcies al capitalisme que genera pobres. Què faríem sense gent pobra i desgraciada per Nadal? No seria el mateix Nadal?
Què faria la gent de la cervesa artesana sense mercats medievals, no? Per exemple, perquè hi ha molta gent que té la tradició d'anar a mercats medievals i a dir que li encanta la cervesa artesana. Sí, a mi m'agrada molt la cervesa artesana. Sí? Sempre ets tu, Noelia. Noelia, sí, no et diran tots hola, no és això... No, ho he de saludar perquè... Escolta, no, que vam dir... No, no, jo te'n vaig a dir, que te'n vaig a escriure l'altre dia, no em vas contestar, més per escriure una per Instagram, i no em vas contestar. És que no em devia pensar, l'escriu molta gent. No, perquè tinc aquí uns números de la rifa, per si em compreu una per la panera de Nadal. Però... 12 euros, però de l'eix comercial de Sant Cans Nous. Sí. Coneixeu els Cans Nous? Cans Nous, sí o no? Sí. Per jo tinc una paladeta de... Però això... Sí, no tinc una paladeta d'uniformes. Uniformes laborals. De roba laboral. Sí. Molt bé, però vull dir que això, què, quins diners? Això normalment bueno. Es fa per recollir diners per algun propòsit i tal. Sí, i no, propòsit... no, per la panera. Ah. Està, per la panera? Per què? Com que per no, no hi ha... propòsit? Bueno, jo què sé. Perquè... Per nosaltres, per començar. Ah, vosaltres, per vosaltres la vostra... Per... Sí, ah. Per la tu promoció. Val, molt bé. Sí, no, panera. Mira, però escolta, 12 euros, 12 euros per encima, mira el que toca. Una peça... 4,5 quilos aproximadament de paleta de cerva d'Alba Cocció Nacional. Una peça 150 grams de chorizo ibèric. Eh? De gla, de janote, ibèric, de esa. Una altra peça 150 grams de llonganissa ibèrica. Sí, una cosa, no llegiràs tot el que hi ha a la panera. Sí, clar, perquè hi ha tot els dos fulls. Ja, però és que veig que és de... O sigui, no... No. Una fa... Tonto, una llonganissa ibèrica, jo ho he dit, no? Una sí. Faca, una faca... Una què? Una faca... Una què? Una faca... Una? Una faca... De cosa que el queso... La formatge, una faca... Una faca? Hòstia... És que no l'entenc... Un tros de formatge! Un tros de formatge! Perdona, és que no t'he entès. No, perdona jo, que a vegades... No, sí, és que... No passa res, és que a vegades no t'entenc. Tinc una setmana. Ja. Que normalment no em crides. No. No passa res, no. Ha sigut una setmana dura. Sí. Ja. No passa res. No, i perdona'm a mi, que és que a vegades no t'entenc. Sordejo una mica. No, sí. Ja i a vegades ho pago amb la gent que, ja, que això... més m'estimo. No, és que... No rigueu. No rigueu, perquè això és veritat que ens passa, hòstia, al final. No, no, però ara no ploris. Sí, perquè no he venut ningú número. No has venut cap número. Jo te'n compro tres. I que la Montse? Sí. La Montse, que és la que té la paradeta de mobles. Mm. Aquesta ja van tots dos talonaris. És que això passa. No pateixis, que jo et compro tres números així, més sí? Generosa, 6 euros, sí? Em desprenc de 6 euros i segur que aquesta gent, mínim sí? Un número, també te'l compren. Oi? Sí! Mare, doncs un xiste! No cal, sí, no cal, sí, t'ho compraré igualment. Dice xiste, dice que m'anem, diu Conxita! Dice Conxita! Dice què? Diu, fes les maletes? Escolta, que ens ha tocat la grossa de Nadal. Diu la Conxita, diu, i què agafo? Diu, la roba d'hivern o agafo d'estiu? I dice el maridito, diu, agafa-la tota que te'n vas a casa de la teva mare. Saps? Només, espera, que no ha fet gràcia. Mira, et farem un aplaudiment, però no per l'acudit, sinó per acomiadar-te. Gràcies, Noelia. Gràcies. No s'ha entès? Ja s'ha anat fatal, eh? Bueno, s'ha anat fatal i a més... Bueno, i a més no, sí que s'ha entès l'acudit, era una merda com tots els que explica, perdona. No, era molt dolent. No, i a més, sí, molt cutre, molt masclista. Bueno, aquests acudits que ja no s'han d'explicar mai més a la vida i que encara continua gent i a sobre una senyora rient aquí. Bueno, això... En fi, són coses que no podem controlar. Seguim amb les tradicions. Per exemple, les tradicions s'han de posar unes normes, però és veritat que les normes no es poden complir sempre. Per exemple, és aconsellable emborratxar-te amb els teus companys de feina? Escolta una coseta. Això és el que feu... Ara esteu fent el que feu els divendres? Aquesta coseta que feu? Sí, la Judit i tu? Sí, el paradigma.
Sí, però estava preguntant ara no, això. No, és que avui, com us veu, no sé, no m'ha donat la sensació que estic... És això, no? Sí. Ah, vale. I quan feu el sopar d'empresa? Bueno, sopar l'enemigo invisible. És que, bueno, sopar d'empresa, sopem jo i la Judit, no hem quedat. Judit, no he quedat? No, Judit, tu tens... Vull dir, no, que no. Tu tenies bastant ocupat. Jo no, també. I a part que... Sí, a part que som una empresa relativa, no? Sí, hi ha molts sopars d'empresa. Ja, sí. Això és el que té ser autònom, que treballes a per mil empreses. Exacte, i a tothom, no podem anar tot arreu. No, el que heu de fer... Ja està. Hola, carinyetes. El que heu de fer és un sopar multitudinari, claro, con los de la llama, nenes, claro. Vull dir, que sou dos, és igual. Mira, feu el noi aquest. El noi de la càmera. El David. El de nena, doncs convideu-lo també. Amb tots els de la llama School, la llama Fest, bueno, que són un fotimer de gent. Sí, sí, escolta, sí. Perquè... Però això ho ha d'organitzar algú, nosaltres som poc organitzats. No, perquè sigueu vosaltres, no organitzeu vosaltres, ningú organitzarà. A més, aquí hi ha un humorista que jo he vist per aquí, que és de la llama del clan. El Quique? No, està... no. Hi ha un altre que no està nada mal, eh? Ah. Que ve aquí que grava uns podcasts, convideu-lo. Sí, clar, perquè vols venir tu. Claro, tu, nena! Val. Te digo. Escolta, a mi, mira, és que a mi, te dic una cosa, a mi aquests que van... Estos armarios empotrados de còmics que van amb la camisa de quadres, la cerveseta a la mà, i que surten allà i que tenen aquesta veu profunda. A mi em posen, però a mil, aquests humoristes. Sabeu de qui parlo o no? Hi ha molt humorista d'este... Sí. Que sí? Però una cosa, Núria... Mira, totes fan que sí! Totes! Pots quedar tu, no cal que t'organitzem nosaltres, pots quedar tu amb aquests humoristes. No, però t'ho dic una cosa, a mi, i això ho dic molt en sèrio, ara ja fora bromes, eh? A mi el que més m'agrada és que un home me faci riure, fina que t'he dic. Ja. Eh? No ets l'única dona que diu això, eh? Mira, l'altre dia... Clar, no, bueno, sí, és que és veritat, al cap i a la fi, quan te fas gran... És que l'únic que vols... No? Tu més que jo sabràs. No, te fas gran i clar, què et queda? Pues que te facin riure, carinyo, ja està. Bueno. Pues mira, jo vaig quedar amb una Tinder que posava... És que era meravellosa aquesta frase i vaig dir, que bonic. Mira, la risa és la distància més curta entre dues persones. I aquí me va comprar. Aquí me va comprar. I és que era un professor de clau. Era una tassa de te, això. Eh? No, una frase d'ell, que se la va pensar ell. Segur? Diu, aquesta frase, carinyo, d'on has acabat? Diu, no, un veus, dia a mi, ben bé que som diferents, a mi, jo llegeixo això i em tiro enrere. Ah, sí? Sí. Ai, perquè tu ets seca, por dentro y por fuera. No, no, home, estic parlant metafòricament, però t'he dit una cosa. I no entès la metàfora. Què? No, perquè ell és un tio molt despert, molt creatiu, era professor de clown, i al final vaig acabar fent un curs amb ell, que era el clown al desnudo, que jo us recomano, que escolta, et quedes amb pilotes Núria, i con la màscara més pequeña del mundo, que és el... Què és el què? Nas de pallasso. Adéu, Núria, un aplaudiment per la Núria. La veritat, sempre està igual, sempre està igual. Sempre està igual. Sempre no sé està qui, igual. No sé va, qui em recorda. Anem acabant, Judit, que això s'està fent llarguíssim. A veure, hi ha un altre fenomen que a mi m'agrada molt, que són les pel·lis relacionades amb les tradicions. Hi ha moltes pel·lis, per exemple, d'Acció de Gràcies, que en anglès es coneix com Acció de Gràcies. Bueno, era el dia més important de nostres vides. Era el dia d'Acció de Gràcies. I quan llegó John a casa de su madre... Empezó a olerse la catàstrofe, Dios mío. Exacte. Pues això, Acció de Gràcies, que sabem que és per una qüestió imperialista, però hi ha les clàssiques pel·lis de Nadal, per exemple, Que bonic és viure, en anglès, Qué bello es vivir, o Love Actually, en anglès, El amor realmente. Hi ha pel·lis també de Setmana Santa, Jesús de Nazaret, en anglès, Jesús de Nazaret, o Ben-Hur, en anglès, Chalon Heston es gay. Com? Bueno, és un anglès sui generis. No sabia que hi havia una pel·lícula que es digués així. Bé, què dius, Lali? Soc Lali Patritxol, sóc actriu. No, no! Ho
Avui m'agafeu un dia... També, eh? Avui esteu totes sensibles. Bueno, eh? Un dia estic més sensible del sí. normal. Queda amb la Noèlia, que també... Noèlia no sé qui sí, és. Sí, és una companya d'aquí del podcast. No sé qui és. si em pregunteu a mi... Sí. Les festes assenyalades sempre m'enganxen fora, en algun altre país, clar, una ciutat sí, sí, fora de casa, si és que tinc casa. No? Si és que hi ha cases d'algú. Sí. Escolta, i aquest any, enguany, sí. com ho celebraràs, això de... Ara toca Nadal, doncs Nadal. Treballant. Sí, treballant, perquè per una actriu... Diu actriu, no actriu. No, sí, però en general les actrius no descansem mai, no? Treballem sempre i a tot hem de dir que sí, no? Perquè mai saps, no? On quan és l'oportunitat. Sí. Clar, i ara estic, tinc la sort, jo sí, tinc la sort de poder triar els projectes, no? Que no totes les actrius tenim aquesta sort, no? I ara que em preguntes, estic treballant. Sí. És que anem fatal de temps. Sí, explica-ho ràpid. Explicaré aquestes molt, pauses molt que breu, fa, no respiris davant del micròfon, intenta una mica contenir això teu. Donaré una mica de pressa, perquè crec que és important. No, això no és tan important el que jo he d'explicar, jo crec que l'important és vosaltres, la vostra veu, no? Que us coneguin, no? Que com? Se sàpiga la vostra opinió de les coses, no? Jo crec que és important aquest espai que teniu, no? Jo crec que el treball d'una actriu no és tan important. Ah, llavors, mira, amb això, estem d'acord. Sí, llavors per això bueno, intentaré fer 5 cèntims i ja està del meu projecte, perquè realment... bé, no? Vull dir, no... Però has fet una introducció no. llarguíssima. Sí. No, el que vinc a dir és que... ho explicaré molt, molt breument. Però el projecte, explica-ho ja, o sigui... Perquè sé que per vosaltres teniu un breu temps, no? I veig que està corrent aquí. Però m'estàs posant molt nerviosa. Sí, o sigui... i per això aniré a explicar el que estic fent, no? És un muntatge internacional molt interessant, molt, també. Home, com tot el que fas. Sí, m'han encarregat el muntatge dels Pastorets a Edimburg. The Little Shepherds. Sí, ha sigut, n'haureu sentit a parlar segurament, perquè ha sigut molt polèmica. No ens ha arribat. Sí, sí. L'escenari, això vaig tenir la visió. Gerard, no? Que és el director d'escena, dic, Gerard, podríem posar l'escenari ple d'ovelles? I va dir Gerard, en anglès, it's not possible, no sé què. Gerard, podem fer-ho o no? I em va dir sí, i ho vam fer, no? Amb fons monetari europeu. No, però si és a Escòcia, sí. Ja no està dins la Unió Europea. Doncs no sé d'on van treure els quartos. Tenen molts quartos allà. Bueno, sí, bueno, la cosa és que vam omplir tot l'escenari d'ovelles, sí. No? De fet, dos gossos pastors també formen part de l'elenco, no? Estan posats també al tríptic, vam voler també que participessin com dos actors més. Dos micròfons enmig de les ovelles, d'aquell mar d'ovelles, i un DJ. The Shepherds. No, i això és, llavors durant tota l'obra els que fan de Little Shepherds van trasquilant ovelles sense parar, amb aquell soroll de motor que no s'arriba a sentir el text, no? La gent, molta gent que ha abandonat, que ha hagut de marxar. Home, ha vomitat. Gent, sí, però gent molt entusiasta també, han guanyat ja 4 premis, el premi Leverton, el Max Verfransson per la posada en escena i dos de Trembling Liver Man. I el pes de plata de Xile. Bueno, pensava que era argentí el pes no, de plata. No, el pes de plata de Xile. Llavors, bé, en tot cas, el que fa de dimoni és Lil Dami, el que fa de Lil Dimoni, aquí hi ha un joc de paraules bastant...
pervers, no? A mi m'agrada aquesta perversitat, no? I de Goya, aquesta és una escena més Hòstia, forta, no? De Goya, una ovella en directe. Home, sí, per això. Sí. I a la postfunció convida el públic a veure sang de l'ovella. Sí. I aquesta és l'experiència completa, no? Ha sigut brutal, brutal. I per això porto el text, sí, perquè fem una breu molt escena, breu, ja que molt breu. Segurament no podeu anar a Edimburg. Bé, per què? Sí, llavors tu faràs de Satanàs. Jo de Satanàs, sí? Molt bé. Sí. I com ho he de fer, això? Bueno, tu has de pensar que això ho estem fent en el gran Flip for Life Hall d'Edimburg. Sí, home, acaben, ja he estat allà. Sí, sí, caben ja 20.000 persones. Sí. Per tant, jo necessito que tu has de fer-ho gran. Gran. Eh? Val. Has d'il·lustrar. Fer-ho gran. Vale? Projecte. T'ha de sentir l'últim. Que m'ha de sentir l'últim. Ara. Val. Molt bé. Vinga, som-hi, doncs. Val. No sé pas com... Jo sóc Lucifer, Jo sóc Satanàs. Aquí m'heu de... Aquí aparec entre les ovelles. Jo estic amagada durant una hora d'espectacle entre les ovelles fins que em toca aparèixer. Vull dir, sensacional. No sé pas com començar. Estic... que tot tremola. Pensar que una dona sola ens pugui així humiliar. Ja veuràs, ja. Aquest riure és meu, eh? Sí. Ho vaig estar treballant mesos, Aquest riure. No, es nota. Propi, perquè com per... Bueno, és igual. Ja veuràs com el Messias a venir no trigarà. Ja la donzella s'ha triat, que és tan santa i tan bella que mai una altra donzella amb ella s'haurà igualat. Tot l'infern s'enrabia en un instant com aquest. Espera un moment. No arribo. Arribes. Molt bé. Ara el que jo sí que et demano, no tant, ha de caminar. El text ha de caminar, que diguem els actors i actrius. Ha de caminar. Llavors una miqueta més de ritme. No deixeix tanta pausa. Però està bé, la intenció... Val? I rebaixem una miqueta i opa, ja ho tenim. M'estàs parlant a mi, Això és una conversa entre Lucifer i Satanàs, No t'oblidis. No t'oblidis. Aquí hi ha un triangle, li diem el triàngulo, perquè és públic i ha d'haver-hi doble mirada. Vale. Company, companya, vale. Públic, i ha de ser jo tot... Jo et miro tu. Tot l'infern! S'enrabia! En un instant! Com aquest! Com es diu? Ella. Està bé, no? Fantàstic. Molt bé, doncs... Si pogués, creu-me, et portaria d'import. Ens preguntem, hi ha tradicions que neixen de tradicions, per exemple, que plogui per les festes de Gràcia, fins i tot en un any de sequera i tot el guarniment dels carrers es faci malbé. Una altra tradició és el pessebre de l'Ajuntament de Barcelona, que es critica abans de veure'l, i amb raó també us ho dic. O que sempre coneguis algú que ha anat a buscar bolets i s'ha fotut una hòstia molt important. Això quan hi havia bolets, aquesta tradició potser sí que podíem dir que ja és una tradició que ha caducat. Bueno, las tradiciones qué bonitas son, ¿no? Al fin y al cabo, sea una cosa, sea la otra,
¿eh? Y qué bonita la tradición de venir a la Llamastor sí, a hacer el rompar de mar. Tradición. Esto ya es tradición. Esto ya es tradición. Porque hay gente que ya lo tiene como tradición. Sí, sí, es verdad, es verdad. Bueno, bueno. Això és molt bonic, això que ha dit. A mí una de las tradiciones que más... Hoy voy, ya me ha dicho la chica, la Carla, que, sí. va mal de tiempo. Anem fatal, sí. Bueno, pues yo solo quería decir que a mí una de mis grandes aficiones por esta fecha es los pesebres vivientes. Ah, sí, bueno, a usted le agradan. A mí y a mi marido nos fascina, nos parece una maravilla y solemos ir siempre a Corbera. No sé si han ido, lo recomiendo, es precioso. No lo conoces, precioso. Sí, bueno, es precioso. Bueno, y por eso yo quería cantar una canción dedicada a los pelenes vivientes. Hostia, una canción dedicada a los pesebres vivientes. Eso es. La primera canción dedicada a los pesebres vivientes. Probablemente. Pregúntense por qué. Pero, ¿quién dijo miedo? Además, yo te la voy a decir una cosa. Bueno, he traído mis sintetizadores. Sí. Porque, bueno, me apetecía experimentar un poco. Bueno, parece que están... Están fent un forat aquí al costat. Me va a ayudar porque... O es el sintetizador seu, no ho sé. Bueno, en todo caso, no, va a entrar bien con la cosa, porque como todo va a ser bastante electrónico, pues ya está bien que son eso. Val, doncs jo muy bien. L'ajudo. Canción a los belenes vivientes. Escena costumbrista, ropajes medievales, artesanos, alfareros, afiladores, pastores, chalequito de borreguito, berretina. Pantalón de pana y espardeña. ¡Hola, música! Oveja de verdad, gallina de verdad, pozo de verdad, vara de paja de verdad. Jesús es un muñeco. Jesús muñeco. Muñeco recién nacido. El muñeco. Jesus Reborn. Es un muñeco Reborn. Me hace dudar si es de verdad, si no todo el mundo se acerca a mirar. Es un muñeco o es un niño de verdad. Es un muñeco. Jesús muñeco, todo junto. Jesús muñeco. Jesús muñeco. Jesús muñeco. Jesús muñeco. Jesús Reborn. Gracias. Aquest és un espai patrocinat pel tamboret portàtil. Penélope! Sí! Penélope! L'hagués tingut en el seu moment! Penélope! No se li hauria fet tan llarga l'espera. 20 anys teixint per... Ui, seu! No, la Ertes! Tamboret portàtil! Penélope! I no t'aixecaràs mai més! Thank you.
ja amb aquest capítol d'avui. No creiem que visquem prou per veure com desapareix el Nadal o les festes majors o les processons de la Verge del Rocío, però estigueu segures que les tradicions caduquen. Ja sabeu que tampoc no contem que després d'escoltar-nos sortiu com a millors persones, t'imagines? Que ai, després podria ser. Vingui la gent aquí, hòstia, com... no sé què, i surti ni un cop al cap. Bona persona per sorpresa. No, el que sí que... El que sí que esperem és que sortiu perquè a la llama tanquen, o sigui, això té un horari. Hola, sí. Disculpeu, sí. Bona tarda. No, bona tarda no, anem, sí. Avui sí que anem... Ara que comença, sí, el torn de preguntes... No comença que... cap torn de preguntes. Sí, perquè ara ha llançat la sintonia, sí, de final, tancament, justament, no? De final. En tot cas, també hauríem de definir, sí, perdoni, quin és el final exacte, sí, no? Del paradigma. El seu nom. Anna Maria Turra. Això, Anna Maria Turra. Anna Maria, és que no he obert cap torn de preguntes, bueno, justament avui anem tardíssim. La tradició, traditio llatina, que prové de tradere, de, sí, llegar. Vol fer una pregunta molt ràpidament, no m'expliqui, sí, d'on ve tradició, no sé què. Quina és la pregunta, Anna Maria? Doncs, aquesta idea moderna s'ha mantingut durant diversos segles, inclusivament fins als nostres dies. Però la pregunta quina és? No? I per tant, la pregunta ara, aquí... seria la qüestió, no? Perquè realment hi ha pregunta al respecte d'una tradició, però hi ha una tradició la, però la que es repregunti a si mateixa com a mateixa tradició, o és la tradició en si mateixa que és la resposta. Gràcies. Doncs, si no hi ha més preguntes, ara sí, acabem el nou paradigma, el podcast de referència universal que fem la Judit Martín i la Nansa Ferrer! Moltes gràcies a la llama i moltes gràcies a totes per venir. Es nota que teniu temps lliure. Només volia preguntar una coseta. Eso, Amanda, aquest taburet, Penélope, és còmodo. Si en compres dos, fan enviaments a Argentina o fan descompte?